Et fem companyia al matí a Ràdio Sabadell. Al matí amb Raquel García. I atenció, perquè ara us parlarem d'una assignatura que crec que cap de vosaltres la va fer a l'escola. Es tracta de la matemàgia. Els alumnes de 5è i de 6è de l'escola Torre Guitart de Sabadell n'han fet un taller ara fa poc i per això nosaltres volem saber com va anar l'experiència parlant amb la seva directora, la Sílvia Cabré. Bon dia, Sílvia. Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. Explica'ns primer de tot, com vau saber doncs, de l'existència de la matemàgia i per què vau apostar per fer doncs, aquesta iniciativa a l'escola? Mira, una mica va venir perquè durant la setmana de la castanyada no hem fet tota una sèrie d'activitats en els diferents cicles. Els més petits van tenir una noia que feia música, cançons de castanyada. Cicle mig van sortir a fer un tomb perquè els rodals de l'escola. I cicle superior, una mestra del claustre ens va dir del mag Stigman. Ens va semblar molt interessant i amb ell vam contactar. I així es va anar tot. Perquè suposo que costen, no?, d'empassar les matemàtiques a vegades a l'aula, encara avui dia. Sí que costa, sí. Nosaltres aquí en el centre hi ha un nou equip directiu, un nou projecte de direcció i un dels punts és aquesta matemàtica vivencial, aportar-la i fer-la més competencial quan treballem amb l'alumnat. I m'imagino que els professors doncs, de matemàtiques encantats d'aquest nou enfocament, no?, d'aquestes matemàtiques més vivencials. Sí, per descomptat, perquè a més el que ens va fer ell s'ha seguit treballant al llarg de la setmana passada, amb la qual els nens han pogut aprofundir. El seu aprenentatge, clar, no té res a veure amb un llibre, per descomptat. Evidentment, i suposo que els alumnes encantats, no?, i suposo que voldríem tornar a fer doncs, alguna d'aquestes sessions, van despertar doncs, aquestes matemàgies l'interès en els alumnes? Molt, molt. I no descartem que torni a venir algun altre dia, en el centre. Doncs vinga, va. Sí, perquè ara, a través de l'activitat que ell va fer, vam poder seguir treballant a l'aula. Doncs vinga, parlem també amb el mestre de cerimònies de la matemàgia, que no és altre que el mag Stigman, el nom artístic de l'Ignasi Stigman. Bon dia. Hola, bon dia, Raquel, i bon dia a tothom. Què tal? Amb moltes ganes de descobrir, que ara ens posava la Sílvia doncs, en context, però explica'ns com és que fas servir doncs, la màgia per ensenyar matemàtiques. D'on et va venir doncs, aquesta idea? Sí, i tant. Mira, jo, la meva germana gran és professora de matemàtiques i jo sempre he fet màgia, he fet bueno, molts efectes, em dedico professionalment, de fet, a fer espectacles de màgia. I hi ha un llibre de matemàgia, això de la matemàgia ja ve de fa molts anys. La majoria de gent no s'ho imagina, però els mags fem servir moltes matemàtiques per fer trucs de màgia. Sí. O sigui, per exemple, per endevinar números, per fer efectes amb cartes, els típics efectes de cartes que tothom coneix, doncs darrere d'aquests efectes de màgia sempre hi ha matemàtiques. I llavors, la meva germana m'ho va demanar un dia, diu, per què no fas un taller que junti la màgia amb les matemàtiques. I llavors vaig començar poquet a poquet, fa 5 anys, i vaig començar a introduir-me dins d'aquest apassionant molt, perquè la veritat és que hi ha moltíssimes, moltíssimes eines, hi ha molts efectes de màgia amb matemàtiques. Jo no els coneixia al principi, però poquet a poquet vaig començar aprenent, vaig començar cada cop introduint-me més, i ara doncs, és un tema que m'apassiona, cada dia al·lucino més amb coses que vaig descobrint a poc a poc, i és per aquest motiu que ho faig. I a sobre, el motiu és, com bé ho ha explicat la Sílvia, és que als alumnes els hi agrada molt i als professors també, perquè, clar, alhora estàs fent una part lúdica, que és la màgia, la part de sorprendre i la part d'emocionar-se, no?, amb les il·lusions, i per una altra banda estàs treballant doncs, el càlcul numèric, el raonament abstracte i moltes altres coses que són molt útils
pel nostre dia a dia matemàtic. De fet, quan comences l'espectacle, fas una pregunta als alumnes. Quina és? Que així jo crec que els oients se n'adonaran, no?, de tota una declaració d'intencions. Sí, sí, sí. A més, va ser molt divertit perquè a l'escola Torre Guitar, quan vaig estar, tots van aixecar el braç. O sigui, va ser de les escoles, que gairebé sempre passa, eh? Però allà tots va ser molt divertit perquè jo sempre els hi pregunto, no?, que quants d'ells estan fent la lliçó, estan sentint la classe de matemàtiques i pensen, val, jo he d'aprendre a dividir, he d'aprendre a fer tot el que m'ensenyen, els múltiples de 9, els he d'aprendre per aprovar l'examen, però realment això no em servirà mai de res a la vida, no és útil, no? És com que es pensen que no és aplicable al seu dia a dia, no? I gairebé tothom, però no només els alumnes, vull dir, fins i tot molts amics meus, molta gent del dia a dia, es pensa que no serveix per res, que és una assignatura abstracta que no té cap tipus d'utilitat, no? Llavors jo el que els hi faig amb aquest taller és demostrar-los que no, que és tot el contrari, que les matemàtiques estan a tot arreu, o sigui, estan en el nostre dia a dia, fins a l'aeroport, o sigui, a tot arreu, a la criptografia, als mòbils, a la informàtica, a tot arreu hi ha matemàtiques, fins i tot en els trucs de màgia. I això, és que fins i tot, perdó, Raquel, afegir que els alumnes, a través de sumes, restes, multiplicacions i divisions, van arribar al dia que era l'espectacle. Va sortir la data el 29 del 10 del 2020, que és el dia que estaven fent l'espectacle. Vull dir que aviam, ells van quedar sorpresos, però van sumar, restar, multiplicar i dividir, i van aprendre, i van fer matemàtiques. Clar, perquè, en el taller. Perquè al final es tracta de despertar o alimentar la curiositat exacte, innata, no?, dels exacte. Nens. Exacte. Sí. I què més bonic, que era el dia 29, i van arribar amb l'Ignasi a descobrir el dia 29. Jo no sé com ho vas fer, però tot... amb màgia, amb màgia. I van arribar... Pura màgia. Pura va màgia. Ser màgia, va ser màgia. Sí. No, i ara el que els hi vaig comentar, que quan al cap d'un mes, quan passen uns dies, jo ara els hi enviaré al seu professor, al Josep i al Paco, si sí. no recordo malament, sí. els sí, hi envio un vídeo amb un tutorial on els hi ensenyo a fer un efecte de matamàgia que avui us el puc fer aquí, o sigui, ho podem fer aquí en directe per Ràdio Sabadell, per tothom que estigui sentint la ràdio. Si et sembla bé, Raquel... Vinga, va. Necessites música o necessites... No, mira, simplement us vull ensenyar, aquí ho estem gravant per Skype, i bé, jo si no em quedo un gau fer, ja està. Tinc aquí una predicció, la veieu bé? Sí? És una predicció que he escrit abans de començar l'entrevista, d'acord? I jo la deixo aquí, no hi ha ningú més a casa meva, bueno, si no es veuria, ho deixo aquí a davant de l'ordinador, d'acord? Molt bé, molt bé. Tot okay, eh? Tot llavors, okay. Mira, agafaré aquest paper, agafo un boli i un paper, perquè clar, en matemàgia necessitem boli i paper per escriure, val? Molt però bé. Serà molt fàcil, mira, simplement, Sílvia, m'agradaria que em diguessis primer de tot un número entre el 5 i el 10, el que tu vulguis, a ser possible que sigui gran, el número que tu vulguis. El 9, mira, jo escriuré aquí un 9 ben gran que es vegi el número 9, si no ho podeu fer tots a casa. Anem a buscar un número. Raquel, si us plau. Digue'm. Em pots dir també un número entre el 0 i el 9, el que tu vulguis? Jo el 7. El 7, 900, tenim 970. I per últim, Raquel, tu també, digue'm un altre número, el que tu mira, vulguis també. Mira, que el digui la Rocío, la tècnica. La Rocío, va, exacte. Rocío, la Rocío, digues un número. Sisplau. Sí. El 2, ha dit. El 2, 972. Fixeu-vos bé perquè... Que quedi clar, que quedi constància, que no estem compinxats, jo no he parlat abans amb vosaltres, heu triat el número que heu volgut, d'acord? El 972. Sí, sí. Llavors, anem a restar-li el seu número invers. El número invers del 972 és el 279, d'acord? Això ho treballem al taller, diguéssim, no? El número invers és el mateix número girat. Llavors, de 9 a 12 van 3, me'n porto una, aquí van 9, me'n porto una... 6. Llavors, el resultat de la resta és 693. I ara el que hem de fer és simplement sumar el número invers de 693, que seria el 396. Sí? Ho enteneu? Sí, queda clar? Sí, sí. Es van invertir els números, sí. 96. Llavors, si el sumeu, si teniu la calculadora amb el mòbil o amb el que vulgueu, o millor, amb el càlcul numèric, 6 més 3, 9... 9 i 9, 18, me'n porto una, 3 i 6, 10. El resultat és 1.089. Tothom ho pot sí, fer des de sí, casa. Sí, sí, jo ja l'havia. Sí, sí. La tenies, sí. no? Ja, Raquel, sí, el 1.089. Sí, sí. Llavors, fixeu-vos bé, perquè jo no podia saber de cap de les maneres que vosaltres tres,
la Rocío, la Sílvia, i la Raquel triaria un número tal que restat pel seu invers i sumat pel seu invers donés el número 1089. Jo no ho podia saber de cap de les maneres, però si us fixeu bé, no tinc res a les mans, la predicció que tenia aquí a la meva taula coincideix amb el número 1089. Molt bé, molt bé. A veure, molt bé, fantàstic. Ensenya'l, ensenya'l una altra vegada, Ignasi, ensenya el número una altra vegada, bé, sí, que es vegi. Sí, tant i tant, que es vegi, que és el cap enrere, 1089. Cap enrere, que si no només sembla que sigui el 89, una mica més cap enrere teu. Aquí, la pròxima... aquí, així, es veu? Una mica més, una mica més cap enrere. Perfecte, ara, perfecte, molt bé. No tenim... És el fantàstic, de, bona, eh? Veure, clar, el fet d'haver de fer-ho virtual, doncs, és una mica més complicat, però vaja, us ho prometo, dono fe, que no l'ha tocat ningú, que estava aquí... I que surt, no? Això és un exemple. Aquest efecte és molt fàcil de fer, perquè us feu una idea, no, no podem explicar la trampa, ja ho sabeu, però sí que els alumnes, sempre que hi hagin uns fins pedagògics, doncs, amb la finalitat pedagògica, per suposat, si ensenyem a fer aquests efectes, és tan simple com sumar, restar, i hi ha una explicació sobre els múltiples de nou que els hi explico, els hi ensenyo, i amb això, doncs, el més xulo de tot, el que a mi més m'agrada, Raquel, és que quan arriben a casa els hi fan els seus pares o els seus germans i es queden al·lucinats, no? I llavors els pares també tenen interès per les matemàtiques i s'hi posen a fer sumes. Aquesta... I és com una espècie de festa matemàgica que a mi m'agrada molt. Clar, estic mirant alguns dels trucs que fas, que tu n'hi dius efectes, no? I m'agradaria comentar-los, no? Per exemple, doncs, màgia amb calculadora seria l'exemple que ens has posat? No, aquest és el de la màgia amb calculadores, és el que vaig fer, el que ha explicat la Sílvia, que agafem una calculadora d'un professor, del mòbil, de qualsevol persona, i llavors els nanos comencen, els alumnes comencen a dir números a l'atzar, i llavors el resultat és un resultat màgic que en aquell cas, el que hi havia, va coincidir amb la data actual. És brutal. O sigui, aquest efecte el faig fins i tot al meu espectacle professional, o sigui, no, ja no de matemàgia, sinó al meu espectacle per adults, el faig i la gent es queda al·lucinada. Molt bé. És que ens hem quedat tots, els grans que hi érem en aquell moment, també ens hem quedat bocabadats, eh? Vull dir que... Sí, sí, sí. I també fas a geometria amb cordes. Sí, també fem servir. Bé, diuen que la geometria, la millor manera d'entendre la geometria és basant-se en els objectes de la vida quotidiana, o sigui, perdó, en objectes reals, no? Vull dir, la geometria part d'una base abstracta, però el més interessant, diuen alguns matemàtics, el més interessant és portar-ho al pla físic, al pla, al dia a dia, no? A la vida quotidiana. I llavors, la corda és ideal perquè amb una corda, doncs, pots demostrar moltes teories abstractes, les pots portar a la pràctica, no? I faig un joc que el fem... és que és increïble perquè la majoria de gent no s'ho imagina, però amb la cinta de Moebius. Moebius va ser un matemàtic, un topòleg, segur que hi ha molta gent que li sona això de la cinta de Moebius, s'han fet pel·lícules, s'han fet obres de teatre, s'han fet fins i tot obres d'art sobre la cinta de Moebius, i és una cinta que no té final, diguéssim, que entra en un bucle, que tota l'estona... es va repetir. No té dues superfícies, sinó que no, només té una. I amb la cinta de Moebius, els mags fem moltes trampes, fem molts efectes de màgia, fem molts trucs, perquè us feu una idea. Però que al final, per tots aquells oients que potser doncs, ara ens estiguin escoltant, tu el que fas és aplicar les matemàtiques, no?, en el món de la màgia i despertar una mica l'interès, no?, dels alumnes. Exacte, exacte. Jo sobretot penso que, i no només ho faig jo, eh? Vull dir, hi ha uns quants mags que des de l'any 1960 a Anglaterra, sobretot a Londres, ja ho estan fent, que la màgia és un art escènic, es pot fer servir com a entreteniment i per emocionar, com ho fem els mags quan actuem en un teatre, que jo mateix els caps de setmana ho faig, però també, a més, la màgia és perfecta, és excel·lent com una eina educativa. O sigui, els mags podem fer servir la màgia per... o els professors, millor dit, els mestres, poden fer servir la màgia com una eina educativa per poder ensenyar doncs, altres coses, com per exemple matemàtiques, com també per exemple psicologia, ja que els mags fem servir molt la part de psicològica. També hi ha ara mateix hi ha uns estudis de neurociència, de científics, de neurocientífics, vull dir, neuropsicòlegs, sobretot, que estan estudiant el cervell, com percep el cervell els trucs de màgia. I tot això és molt interessant... I se li pot treure molt de partit, no? Diguéssim, que
pot donar molt de sí la màgia, no només com a entreteniment, sinó també com una eina educativa i també, doncs, bueno, és molt xulo per això. Home, mira, si doncs, se'n pot parlar i se'n poden fer més coses que al centre, doncs hi ha hagut aquest recorregut, no?, com ens explicava ara la Sílvia, i fins i tot, no sé, directora, potser doncs, s'han despertat algunes vocacions. El MAC ha fet néixer doncs, alguns futurs matemàgics. Futurs MACs, sí. O futurs MACs, en el centre. Sí, no, a més, he de dir que sí, perquè jo tinc un canal de YouTube molt senzill on penjo alguns tutorials de màgia i tot, i m'han escrit molts alumnes de l'escola Torre Guitar, m'han dit, a més, està bé, jo soc del Torre Guitar, soc la Leire, soc no sé qui, m'ho han anat dient, m'ho han anat escrivint, i em fa molta gràcia perquè els hi va agradar, i llavors, bueno, doncs van mirant-ho. Sí. I em va fer molta il·lusió perquè he de dir que van ser superatents, que es van portar, bueno, genial, i vam, sobretot el més important per mi no és que es portin bé, sinó que participin i es deixin seduir una mica per la dinàmica, i ho van fer a la perfecció, ho van donar tot, i els mestres també, perquè vam acabar ballant, bé, va ser una gran festa. Una gran experiència, un show, no? Sílvia, tu n'eres conscient que els alumnes també doncs, havien fet aquest segon pas, no? Buscar per YouTube doncs, el MAC, escriure i interactuar? Nosaltres, si érem conscients, disculpa. No, ara m'ho estava comentant ell, de que els alumnes van arribar lluny amb aquesta activitat. Vull dir que, a més de treballar-ho a la classe, imagina't, a sobre t'estan contestant i t'estan aportant idees. I ha anat prou bé, pensem, l'activitat, per això diem, per repetir-la, Ignasi, en un moment o altre. Molt bé, molt bé. Muntarem un espectacle de màgia al Torre Guitar. Farem un Hogwarts màgic al Torre Guitar. Home, doncs, nosaltres ho explicarem, I no... Quan les famílies puguin entrar en el centre, llavors farem una cosa ben sonada, ben sonada. Exacte, i nosaltres al matí ho explicarem. Va, Ignasi, fes un altre truc, sí, no? Mira, jo volia fer-vos un joc, sí que és visual, però vaja, vosaltres podeu donar fe, perquè aquest va ser, els hi vaig fer als alumnes i els hi va agradar molt, i per això el vull tornar a repetir. Jo no sé si veieu bé que aquí tinc un bitllet de 10 sí. euros. Sí, sí, per una veiem, banda... Sí. L'Ignasi està agafant un bitllet i li està donant la volta exacte. De 10 euros. Mira, jo el doblegaré per la meitat, val? El torno a doblegar, cada cop vull que quedi superclar, cada cop el fem més petit, d'acord? Llavors, venim aquí i simplement la màgia és tan xula que a poc el bitllet, jo no sé si ho veieu des d'aquí, però comença a canviar de textura, de color, a poc el bitllet color, comença no? a canviar de... Exacte, mare i ara canvia... Home! De valor! L'ha canviat de color i de valor, perquè era un bitllet de 10 euros i ara és de 100 euros. Jo crec que ara tothom 100, voldria que vegi bé tothom voldria càmera, a casa prendre no. aquest truc. Que no estem. Aquest no els hi vaig poder explicar perquè aquest no es pot explicar per aprendre, però aquest el fem servir als mags professionals i llavors tenim un codi ètic que no expliquem els efectes de màgia que són professionals i que... doncs hem trigat hores i anys per desenvolupar-los, aquests no es poden explicar, però sí que podem, els efectes que són així lúdics i que són educatius, no? Podríem dir-ne, doncs aquest sí. I és una molt bona manera d'introduir-se. Lo xulo és començar fent això, fent efectes bàsics, com jo vaig començar en el meu dia a dia amb el Màgia Borràs fa molts anys, i que després doncs, puguin, amb llibres, amb tutorials, amb aprenent, doncs anar millorant. La Rocío ens demanava que li facis 3 o 4 d'aquests. No pateixi, Rocío, que ara quan acabem la connexió te n'ensenyo. Ara te n'ensenya. Escolta, Ignasi, i a més hem de dir que entre els teus clients no només hi ha escoles, també hem vist empreses, ajuntaments, fires, teatres i mitjans de comunicació, no? Sí, bé, sobretot nosaltres, bueno, jo tinc una companyia amb una actriu i amb un tècnic també, i llavors fem espectacles, sobretot de teatres, vull dir, a mi m'agrada moltíssim actuem a teatres municipals. Ara hem estrenat l'últim espectacle que es diu El Circ dels Impossibles, que és un espectacle familiar que el fem normalment els dissabtes per la tarda o diumenge matí als teatres, i llavors aquell és un espectacle que és una festa. Sempre faig efectes també, alguns efectes de matamàgia, no tots, perquè l'objectiu és diferent, però en els meus espectacles sempre introdueixo, ni que sigui un, almenys un efecte de matamàgia, perquè és una mica com m'agrada molt i m'apassiona, i sempre
és molt impactant, però sí que aquest espectacle és lúdic, és per passar-s'ho bé, i després també fem convencions. També, ara aquests dies ens hem hagut de reinventar i estic fent espectacles virtuals, que és que faig màgia de manera online. Bueno, tinc el tècnic és càmera i llavors anem a un local i grava des d'allà i ho fem mitjançant Zoom i la gent participa en l'espectacle. Llavors l'altre dia vam fer un event per una empresa i el director de l'empresa i els delegats doncs anaven fent màgia mitjançant, bueno, jo els hi anava fent efectes de màgia a ells, no? Llavors actuem una mica, és un ventall gran. Però ja dic, últimament sí que m'he especialitzat molt en tema d'educació. També estic a la Universitat de Montlluï, a Blanquerna, fent un curs per futurs mestres que es diu això, la màgia com a eina educativa, i els ensenyo a fer efectes de màgia, de metamàgia, de neuromàgia, per després aplicar-los a l'aula. Doncs felicitats, Ignasi, també Sílvia, per apostar a l'escola per aquest projecte. Gràcies. Que ens ha semblat superinteressant doncs, utilitzar la màgia també doncs, com aquesta eina educativa també per ajudar i per millorar l'aprenentatge dels alumnes d'avui dia. Que vagi molt bé. Moltes felicitats i una abraçada. Igualment, moltíssimes gràcies. Una abraçada. Bon dia, gràcies. Adéu. Al matí, amb Raquel García.